Com seran les oposicions docents el 2025? El 2025 seguirem amb el sistema tradicional de concurs-oposició per la via de reposició. És a dir, tornen les oposicions normals de sempre. Tot i això, aquest any el departament ha incorporat un canvi important, que segurament es manté per les pròximes convocatòries. Aquesta vegada la primera prova serà escrita, inclou el desenvolupament d'un tema i l'exercici pràctic. I la segona prova serà oral, inclou la defensa de la programació i l'exposició de la situació d'aprenentatge. Cada prova és eliminatòria. Per accedir a la fase de concurs, primer hauràs d'haver superat la fase d'oposició, és a dir, les dues proves. El barem, en principi, es mantindrà igual. Per l'experiència prèvia, màxim 5 punts, per la formació acadèmica, màxim 5 punts, i per altres mèrits, màxim 2 punts. Inclou els cursos homologats, és a dir, la formació permanent, que màxim és 1 punt. Estigues atent als nostres canals per estar al dia de les últimes notícies i si tens dubtes, escriu-los en un comentari.